Bon dia, som a Zermatt, Suïssa, i anem a fer la Ultrax Sky, 50 quilòmetres, 3.000 i pico positius. Pujarem cap allà a Gornergrat i tota la pesca, i crec que serà espectacular, però duríssim. Va, comença a les 7 del matí, això. Això ja comença, 4, 3, 2, 1, start! Exactement, chers coureurs, on vous souhaite un magnifique édition 2025 avec ce départ du 49 km. Ara sí, sortida i anar fent, tu, a gaudir de Zermatt. Adéu. Hi havia bloc A, B, C, D, E i F. Hem sortit el primer i l'altitud màxima són 3.200 metres. Dia llarg. Quilòmetre 5, ja es comença a obrir el cel allà. Això és dur, Sí, sí. Quilòmetre 7 por ahí. Arribem a un telecadira i ara baixem una mica. Darrere meu, Matterhorn tapat. Aviam si s'aclara. Ahí vamos. Buena. Y ahí es donde se pone duro hasta Gornergrat. Mejor hacerlo al principio. Sí, pero después la subida al suelo se queda corta. Ya. No hacer ningún tiempo. Pero la hora de comer. A las 2 o así, ¿no? Me gustaría sobre 6 horas. Quilòmetre 10. Ara ve una pujada de 6 quilòmetres i 1.000 positius. Això no para de pujar. Duríssim. Ja comença a sortir el sol. Deuen ser les 8 i pico. I allò és la punta del Matterhorn. A veure si es veu ara. Espectacular. Ara flipareu, es veu allà. Perfecte. Fua, vaya dia. Pam. Brutal. Això és brutal, Increïble. Increïble, vistes, dia perfecte. I ara pugem al Gornergrat, 3.200 metres, allà dalt. Última pujada, Gornergrat. Aquí s'hi pot arribar amb un cremallera des de Zermatt, que val 160 euros per persona. Hòstia, un llac aquí. Que guapo. Cago en Déu, com puja això, tio. Són pistes d'esquí que, per cert, estan esquiant a la zona del glaciar. 23 d'agost esquiant. L'altre dia, bueno, ahir vam veure gent amb esquís per aquí, tu. Acollonant. Fuà, aquí hi ha el glaciar. N'estic flipant.
Això sí que són vistes guapes, tu. Matterhorn allà, Quadramils aquí. Espectacular. Espectacular. I ara és quan la cursa passa a ser una missió secundària, perquè jo aquí t'has de parar i fer fotos. Espera del mòbil. És espectacular, això. Aquí ja arribem al Gornergrat. Estem a 3.000 i pico. Déu-n'hi-do. Oh, brutal. I això és el Gornergrat. Hi ha un restaurant aquí i supergran, Seguim. De moment en els avituallaments no hi ha menjar, només aigua. I portem ja 16 quilòmetres. Una mica raro, no? Uah, quin llac. Que guapo. I està molt ben pensada perquè la primera pujada al Gornergrat es fa a l'inici, arribes allà sense gent i ara estàs tranquil baixant i no hi ha ningú. Devem anar top 20 de la general i això és espectacular, I aquí tot deu animant, Uah. Desplegament de mitjans aquí, merci. Un hotel, restaurant aquí al mig. És surrealista. Suïssa no té cap sentit. I baixadota heavy, allò d'allà extermat. I aquí baixant. Déu-n'hi-do. Avituallament, en aquest sí que hi havia alguna de menjar, però igualment ja porto. I ara hem fet la baixada llarga. Mireu, allà. I a seguir. Portem 2 hores 45. Ja podrien donar una mica de Toblerone en els avituallaments, no? A veure si s'animen a patrocinar això. Seria puntazo, De cames no vaig sobrat. Portem tota la setmana fent excursions i en bici per aquí. Però és que veus això i se't passa tot, saps? Ens desviem una miqueta del track i comencem a pujar, o què? Home, fins al primer refugi suposo que es pot, no? No sé. Hi ha un pont aquí. Hola, hola, hola. No es pot córrer, crec, no? Mare meva. Hòstia, com bota. Això és com el pont de la via de Sant Nicolau, tu, d'apagar. Hòstia, loco. Sobre em passa aquell. Mare meva, tu. Uah. Déu-n'hi-do, Com a Itàlia, merci. Hola. Oh. Merci. Merci. Opa. Merci. 3 quilòmetres, 700 positius a pujada. I va, alguns consells per als qui vulgueu visitar aquesta ciutat i aquestes muntanyes. Zermatt és un poble que no es pot arribar amb cotxe i s'ha d'arribar amb tren, que l'agafes al poble del costat, a Taix. Merci.
Ara bé, cosa important, hi ha una carretera que arriba a Zermatt que es pot fer en bici, hi ha un camí que es pot fer caminant, que són 6 quilòmetres i no s'ha de pagar ni res, ni en bici ni caminant. La carretera és també molt curta, però no es pot arribar amb cotxe, només en bici. El poble de Taix i Randa són els anteriors que tenen parada de tren, però hi ha pocs pàrquings i pocs càmpings. Així que ja sabeu, reservar amb antelació. I cosa important, a Taix hi ha un pàrquing molt gran per cotxes, però no per autocaravanes. Zermatt és allò. Hem pujat allà dalt. En general, com ja se sap, tot és més car, però als supermercats tampoc és res. De l'altre món pots comprar pa, embotit, i passes el dia. Els telecadires, hi ha alguns que estan força bé de preu. Per exemple, el que puja d'allà allà i després un altre, tot el pack, 30 euros per persona. Però també hi ha altres que pugen més amunt, com el que he dit abans, que ja val una mica més. I la típica ruta que fa tothom és la ruta dels 5 llacs, que la vam fer ahir amb la família. El primer llac és guai, però els altres, els llacs de la Cerdanya són millors. Visca el Pirineu. També s'ha de dir que aquí, al ser una estació d'esquí, està ple de pistes, remuntadors i tot. Però les vistes al Matterhorn són brutals, I si voleu saber qualsevol cosa, fiqueu als comentaris, que els contesto tots. Pam! Anem directes, Pam! Quilòmetre 30. Queden 19. Però els últims 9 deuen ser baixada. Queden 10. Però m'està preocupant perquè en teoria són 3.600 positius i portem 2.400. Algo falla aquí. I ara sí, a punt aquí. Merci. Ja hi som. El tenim aquí, Fuà. M'he cardat a l'avituallament 3 gels, no sé quants plàtans. Fuà. I ara ja els quilòmetres comencen a notar-se, les cames ho noten, el desnivell pujat i baixat. I la muntanya aquesta somiaré amb ella mínim un mes, perquè miri on miri la veig. Mare meva. I ara pujada de 600 positius. I no és l'última. Això és duríssim. Sí que sortiran gairebé 4.000. Mare meva, on m'he ficat. Sempre igual. Pam! Queden 180 positius per arribar a dalt i ja només faltarà baixar. Última pujada i baixar. Però ara se m'està fent molt dur, Portem ja 3.000 positius fets i estem molt amunt. I encara queda. Increïble. 5 hores. I ja som a dalt, baixarem i ja quedarà menys. Va, espectacular, Però és molt dur, molt dur. Totes les pujades de més de 500 metres. I aquest camí tampoc es queda cura. Increïble. No, el recorregut d'aquesta cursa sense paraules. Ara, dura també.
increïble. 4 quilòmetres de baixada ara i després última pujada. Cada cop que vegi una foto del Matterhorn o del Toblerone em vindrà un mal de cames, mare meva. Però puc córrer bé, Vaig fer 3 quilòmetres i l'última pujada són 200 positius. I ja baixada a Zermatt, com diuen aquí, Zermatt. Fuà, quina rebentada. Mare meva. Bonjour. Última baixada, una mica pujada i ja baixem del tot cap al poble. Habitualment, som aquí, queda aquesta pujada i tot baixada. Anem. I ara ja sí, a baixada final des del poble, prou bé de cames, però aquesta baixada m'acabarà de rebentar, tot i que la puc fer corrent prou bé. I ja està, següent vídeo a Zermatt. Està just aquí baix el poble. Ve un muraco ara cap a baix. Mireu. Les cames ja m'han abandonat, Imagineu fer 3.600 positius i de cop haver de baixar 4 quilòmetres menys 1.000 negatius. No, és que això és mortal. I tots són esses. Ara ja deu quedar la meitat de la baixada, però no puc anar més ràpid, Dono gràcies que encara estic corrent. Crec que m'he emocionat més ara veure Zermatt que ahir quan vaig veure el Matterhorn per primera vegada. Hòstia, no m'ho crec. Quina pallissa de baixada. Quina pallissa. Tinc les cames. Fuà! Som a Zermatt. Queda res. Fuà, xaval. Merci. Fuà, loco. Quina borrada de dia, quina borrada. Hòsties. Home, no tots els dies estàs corrent aquí, Joder. Fuà, loco. Increïble. Ja arribem. Merci. Fuà. Quelques blessés de guerre qui ont remporté le long du parcours. Bravo à eux. Magnifique largeur vraiment arrivée. Sur le parcours Sky. Là également notre ami espagnol. Bravo Medina Miral. La tenim, Matterhorn Ultrax 2025, 50 quilòmetres, 6 hores 40. Buah, brutal. I ja hem menjat, he quedat al 30 de la General, 6 hores 30 i alguna cosa. I això és Zermatt, Mireu, cervinho allà i ja marxem. I des de l'estació de tren ja marxem, ens acomiadem, Fiqueu un like en aquest vídeo, compartiu-lo amb tot Déu, perquè no ha estat fàcil fer la marató aquesta i ha estat increïble, val molt la pena, recorregut brutal. Va, ens veiem a la propera. Adeu. Taxis elèctrics.